tenint en compte que hi ha hagut aquests canvis substancials a l'equip de govern, pensant que és d'interès per a la ciutadania saber quin programa seguirà aquest tripartit, si és programa del PP, d'ALM, d'IPC, i en cas que fos un programa nou, si ens pot dir quins seran els trets diferenciats de l'acció de govern. El programa serà exactament el mateix que ens van comprometre en el debat d'investidura. Hi havia un pacte, en aquest cas, amb IPC, i ara hi ha un nou pacte amb dues persones que han entrat a formar part del govern, però se seguirà exactament en la mateixa gestió, en la mateixa línia, no canvia absolutament res, canvien les persones. Entenem, idò, que aquest primer programa que vostè va dur com a PP i el que haguéssim pogut pactar amb IPC serà el que se durà endavant com a acció de govern. Així és. Següent pregunta. Hola, bon dia a tots. Ens agradaria saber si l'Ajuntament de Manacor té coneixement de l'estat de tramitació de l'adjudicació del servei de bar i de restaurant de l'hipòdrom de Manacor. Gràcies. Sí, tenim constància perquè el dia que hi havia la presentació de la revanxa del Gran Premi d'aquí a Manacor, la consellera va informar de l'estat en què se trobava. Hi ha hagut una situació i ella va reconèixer de falta de gestió, de potser haver-la pogut adjudicar abans, però que sí que era important que per Gran Premi, sobretot per la temporada d'estiu fins a final d'any, hi és servei de cantina. Han tingut problemes amb intervenció, i intervenció el que s'ha fet ha estat un informe, aquí on s'autoritzava a adjudicar la gestió de la cantina fins a final d'any, mentre s'estava elaborant i s'estava preparant un concurs que sigui definitiu. Crec que s'ha adjudicat a la mateixa persona que du la cantina de Palma, perquè segons intervenció, com que ja tenia un contracte amb l'administració, se li permetia poder fer aquesta doble feina, i aquesta gestió serà la que se ens va informar. De totes formes, si vostès volen més informació, jo crec que dins la comissió del Consell de l'Institut Típic possiblement li donaran més documentació o li donaran més informació amb més detall. Per això és la informació que tenim, i tant la consellera com el director de l'Institut Típic i el senyor Colau Gómez ens han informat de la situació en la que se troba i la que se seguirà. No, sí, de fet, nosaltres també estem assabentats per nostres companys del Consell de Mallorca. És vera que vostè, a l'acte del 7 de 2007, de fa 2 mesos, va dir que s'estava elaborant el plet per la licitació i que sí que estaria obert per dir el Gran Premi. Nosaltres ho vàrem veure, però és vera que tenim també constància que hi ha molts de propietaris de bars i restaurants manacorins que estan interessats en presentar-se en el concurs, i per tant crec que seria molt interessant que se fes en la màxima celeritat, perquè això és una mala gestió evident i patent, així que s'hauria de solventar ràpidament. Gràcies. Jo no sé si hi ha molt de persones que estiguin interessades. Jo el que li puc dir és que les darreres vegades que quan l'Ajuntament va treure el concurs no hi havia persones interessades. Potser les coses han canviat ara, o potser baixen el preu, baixen el preu de licitació. De totes formes, nosaltres el que sabem és que d'aquí a final d'any la intenció és treure'l del concurs. No sabem per quants anys, perquè tampoc no hem vist el pla de condicions, però ja més d'una forma definitiva i més estable. Següent pregunta. Sí, la tercera pregunta era per saber quin és el motiu pel qual els carrers Pagell, de Sillot, de Subenet 16 i la Ronda del Matí, a partir del 23-24 per amunt, inclòs el tram d'il·luminat en terra del passeig, no ha tingut il·luminació durant tot l'hivern fins divendres, que van aixecar les palanques, i així tot encara no n'hi ha. Era per quin motiu se dona, perquè no hi ha hagut llum i estàs totes les fosques. Senyor Riera. El motiu és que durant molt de temps, durant tot aquest passat any, la brigada ha fet intervencions pel que vostè diu, perquè se baixen les palanques, hi van, fan les reparacions que poden, però finalment ja fa mesos, a principi d'any, l'enginyer d'urbanisme i el cap de la brigada varen anar, també l'enginyer municipal, varen anar a veure ja per fer un examen de lo que era l'obra, per veure què passava, que a cada instant hi havia aquestes dificultats. Ells van veure desperfectes que van suposar que eren deficiències de l'execució de les instal·lacions, o sigui, no coses sobrevingudes, sinó que s'havia fet
en el projecte no s'havia executat bé el projecte d'instal·lacions, però també van considerar que s'havia de fer una avaluació més exhaustiva, més objectiva, per poder informar la conselleria, quan en aquest cas, que és els promotors d'aquesta obra, varen encomanar un informe extern i aquest informe ens va arribar fa aproximadament un mes. Nosaltres l'hem revisat, hem mirat, coincideix en l'avaluació que havia fet l'enginyer de camins i ara aquest informe està remès a la conselleria quan concret perquè prenguin mesures. És vera que nosaltres hem d'executar el manteniment d'aquesta obra, d'aquest passeig, però també és vera que hi ha una deficiència en l'execució d'aquest projecte. Per tant, nosaltres tampoc podríem anar i posar un llums, però tampoc no ens aconsellen els tècnics que ho faguem, sinó que faguem assumir les responsabilitats en el promotor, en aquest cas. Sí. Llavors, la pregunta que ara és conseqüència vendria és, i això en els veïnats, els efectes, és a dir, tots s'hi ven a les fosques aquí al carrer, perquè ara hi ha Espinomar que dona un pot de llum. Divendres varen aixecar les palanques i és vera que hi ha faroles apagades, faroles enceses, n'hi ha 3 de seguides apagades, el passeig no té llum, però clar, els ciutadans que han d'esperar que es tornin a baixar les palanques i estar un parell de mesos o més, quina solució se pot donar? Perquè, és a dir, ells estan xerrant d'una zona turística que amb el passeig s'havia millorat molt l'imatge, però que durant tot l'hivern i ara que començava l'estiu se troben a les fosques. Clar, fins divendres, Espinomar va obrir en juny, el Colom va obert, però està a les fosques i la gent que passejava per allà, si duia sort no se'n duia cap piló, però hi ha hagut gent que s'ha duit pilons perquè no hi veien. Quina solució se pot donar encara que sigui... Quina solució encara que sigui circumstancial per poder passar l'estiu i el que queda d'hivern fins que se doni una solució des de la conselleria, si teniu previst fer qualque cosa o està contínuament, avui està obert perquè les palanques no s'han baixat i demà estarà tancat llums perquè les palanques... M'explic. És a dir, un poc amb més de temps, més perspectiva, quina solució se dona. Senyor Riera. Miri, jo he vist l'informe que ha emès aquesta empresa externa, crec que té un mal important, vull dir, aquest projecte. Per tant, el fet que se baixin els diferencials, el promor que se filtra la humitat de la mà, a les arquetes, hi ha problemes d'aïllaments, per tant, a més, jo crec que és inclús delicat. Nosaltres el que podem fer, mentre la conselleria prengui les mesures que hagi de prendre, nosaltres insistirem que la conselleria se faci càrrec de tot això, podem mirar de posar unes mesures provisionals per donar un pot de llum, però vull dir, el que no farem serà solucionar aquestes deficiències ni fer cap intervenció en aquest projecte, perquè llavors sí que ja potser no hauríem de fer càrrec nosaltres d'aquest problema. Més preguntes, senyor secretari? Sí. Fa poques setmanes se va inaugurar la variant sud de Porto Cristo. Jo demano quina valoració fa l'equip de govern de la nova variant en base que crec que no hi passen les coses que hi haurien de passar. La pregunta seria, encara que sigui de manera estimativa i aproximada, quin tant % dels vehicles provinent de Manacor que passen per la rotonda, giren a la dreta i ja fan la variant. Ja sé que la policia de Manacor no té unes dades exactes, però sí que intuïcions, i més que aquest humil regidor deuen saber que si passen o no passen prou cotxes de que fan en comptes, no? I també que també a nivell comercial, de moment també, per això s'acorda bé, els autocars segueixen venint a Porto Cristo, perquè aquesta disminució de tant per cent també se nota. Llavors fa que aquí els xòfers això tinguin encara coratge d'entrar en transport i no haver d'atrevir-se a estar 20 minuts o 5 i no ho saben. Però crec que en principi pot més o menys bé. Senyor Adra. És evident que quan un regidor fa una pregunta, el delegat
corresponents no d'anar a seure's en el lloc i fer recompte de si passen o no passen cotxes, però sí que és factible una consulta en el responsable d'això, que són els de la policia, crec jo, i demanar, mos han fet aquesta pregunta, no podeu dir una estimació aproximada de quin tant % de cotxes passen o no passen? Crec que seria, vist que entreien les preguntes 4 o 5 dies abans, que seria un detall a tenir en compte, per la policia, que l'única funció de la policia és fer 4 preguntes en el ple, per tant, no sé, un poc més de llanes a l'hora de cercar documentació per contestar-les. Senyor Lladrà, me permeti, li contestarà al senyor Mil, dir, s'està fent una pregunta d'una variant que no és competència de l'Ajuntament, no és competència ni que és de la policia local, fer aquesta estimació d'això. El que passa és que si nosaltres el que sí que la farencien és el Consell Insular de Mallorca, perquè ells quan trobin oportú, jo m'imagino que ho fan amb mecanismes automàtics i ja no estan posats, i jo crec que ja és una mica de prematur per fer aquesta valoració. Nosaltres la valoració que tenim, evidentment, està consultada a la policia si el tràfic funciona millor, etc. Però una estimació de quin cotxe o de número de cotxes és una estimació que després se fa amb mecanismes ja que són automàtics, que se posen en comptadors de cotxes, etc. I no ha estat cap despreci ni un, la pregunta que ha vostè una falta d'interès, perquè nosaltres mateixos divendres, quan vam fer pregunta, ho van comentar en aquest cas en el regidor, tot el contrari, el que passa no tenim les mesures en aquest cas per fer-ho. Nosaltres tenim unes mesures estimatives no del número de cotxes, sinó de satisfacció. Per part de la policia local li han dit que satisfacció per si el tràfic va millor, funciona millor. És veritat que tampoc no han tingut cap dia que és d'aigua, que potser hi ha més embossos a l'entrada de Porta Vista, encara no ho hem pogut comprovar perquè han estat dies bons, però jo crec que durant aquests mesos sí que podran tenir una estimació més exacta i tot d'una que li farem arribar. No ha estat ja falta de respecte ni molt manco. Següent pregunta. Bé, una altra idea. A veure si és una preocupació del seguit de govern la quantitat de xiclets que està ja aferrats a les voravies. Si ho és, quantes sancions s'han posat al llarg dels darrers 5 anys en relació a aquest fet? Li contestaré per la segona, és dir, no se n'ha posat cap. Evidentment, no és l'equip de govern que va posar multes, com vostè sap, sinó que són els agents de la policia que han de posar multes si detecten que qualcú té un comportament no adequat, en aquest cas que està regulat per una ordenança, i si és una preocupació, és una preocupació. Tot el que sigui embrutar, tot el que sigui, en aquest cas, donar una mala imatge, en aquest cas, de les voravies i en general de Manacor, evidentment és una preocupació. No sé si ho he entès bé. És a dir, que l'equip de govern, no la policia que posa les multes, l'equip de govern no hi té res a veure. L'equip de govern pot, el regidor del llarg de policia pot influir, incidir sobre l'acció de la policia. M'imagino. Ara potser l'equip de govern no ha pogut incidir sobre la gestió de la policia. Això és una altra cosa, però no ja d'entendre aquesta resposta. Si no s'ha posat cap sanció, deu ser que l'interès tampoc no és fenomenal, perquè el que sí és cert és que els tropitges i de vegades les sabates queden aferrades. I bastarien ben poques de sancions perquè la gent sapés que això és una cosa que no s'ha de fer. Una resposta espectacular, que quan demanes quantes sancions diuen 0, però en canvi estan molt preocupats. No concorda. Senyor